Teniu aquí un altre dels exercicis de l'examen que també era de selectivitat. Em donen una matriu A i B quadrades d'ordre 2 i hem de calcular una matriu X que satisfà aquesta equació matricial. Aquí tenim dues maneres de fer-ho. Una que és saber aïllar la X d'aquesta equació i l'altra que és, X és la meva incògnita, A, B, C i D, i per tant substitueixo directament a l'equació. Ho farem de les dues maneres. La primera manera és aïllem la X de l'equació matricial. A veure, com aïllem la X d'aquesta equació? Primer, el B al quadrat que està sumant passaria a l'altra banda restant. Aquesta I vol dir la identitat d'ordre 2. I per tant tindríem que X per A és igual a 2 vegades la identitat menys B al quadrat. Ara, aquesta A que està multiplicant ha de passar a l'altra banda amb la inversa. Recordeu que el concepte de divisió de matrius no existeix. Sempre que algú està multiplicant i ha de passar a l'altra banda, recordeu-vos de la inversa. Per tant, la demostració seria multiplico per la inversa, les dues bandes, i sempre exactament en el mateix sentit. És a dir, si jo multiplico la inversa a la dreta, aquí he de multiplicar a la dreta de tot. Ara A per la inversa és la identitat, X per la identitat és X, i per tant tindríem que la X és 2 vegades la identitat menys B al quadrat multiplicat per la inversa de A. Per tant, podríem fer-ho utilitzant aquesta igualtat que hem fet aquí. Important, fixeu-vos, si la A està a la dreta de la X, aquí ha de quedar a la dreta. En canvi, si aquesta A la tinguéssim en aquesta banda, la inversa quedaria aquí. Recordeu que no existeix la commutativa de matrius i per tant és molt important l'ordre en el que multipliquem. Per tant, què hem de fer? Calculem B al quadrat, fem 2 vegades la identitat menys B al quadrat, calculem la inversa i després fem el producte. Aquesta seria la primera manera. B al quadrat. Recordeu que és B per B. Per tant, menys 3, 0, 2, 1, que multiplica a ella mateixa. I per multiplicar les matrius, recordeu producte escalar. Primera fila, primera columna. Menys 3 per menys 3, que és 9, més 0. Per tant, 9. 0, menys 3 per 0 és 0, més 0. Per tant, 0. Menys 6 més 2, que seria menys 4. I per últim, 0, 2 per 0 és 0, 1 per 1, 1. I per tant, 0 més 1, 1. Ja tenim B al quadrat. Anem a fer ara 2 vegades la identitat menys B al quadrat. I per tant serà 2 vegades la identitat menys B al quadrat. Recordeu que multiplicar una matriu per un número és multiplicar per 2 tota la matriu. 2 per 1 és 2 i 2 per 0 és 0. I després restem aquestes dues matrius. I per tant tindré 2 menys 9, que seria menys 7. 0 menys 0, que seria 0. 2 per 0 és 0, menys 4, que seria 4. Per tant, 0 més 4, 4. I per últim, 2 per 1, 2, menys 1, 1. Ja tenim la primera part, que és aquesta d'aquí. Anem a calcular ara la inversa de la matriu A. Per tant, calculem la inversa. Que recordeu que una manera de calcular la inversa és fer l'adjunt de la transposada dividit entre el determinant de A. Per tant, calculem el determinant de A. Recordeu com es fa el determinant 2 per 2. 1 per 2 és 2, 0 per menys 1 és 0 i 2 menys 0, 2. Ja tenim el determinant. Calculem la transposada. És intercanviar files per columnes. Per tant, aquesta fila, que és la primera fila, la col·loquem en primera columna. I 0,2, que és la segona fila, la col·loquem en segona columna. I ara, per últim, fem l'adjunt de la transposada. I recordeu que és important, quan feu l'adjunt,
recordar que en aquesta posició i en aquesta haureu de canviar el signe, Recordeu que sempre és com si fos un tabler d'escacs, per tant, més, menys, i els que són menys vol dir que heu de canviar de signe, Per tant, fem l'adjunt. Què heu de fer per fer l'adjunt? Doncs l'adjunt en aquesta posició, tatxem fila i columna i em queda un 2. Com no canvio de signe, el deixo igual. En aquesta posició tatxo fila i columna i em queda un menys 1. Canviem de signe, 1. En aquesta posició tatxo fila i columna i em queda un 0. Canvio de signe, però el 0 és neutral, per tant 0. I per últim, tatxo fila i columna i em queda un 1. I el deixem igual. Recordeu que fer l'adjunt de la transposada és intercanviar aquests dos. Si aquí tinc un 1 i un 2, aquí tinc el 2 i l'1. I aquests els intercanviem, però els canviem de signe també. Per tant, aquest menys 1 passaria aquí amb 1 i aquest 0 aquí. Ja tenim l'adjunt de la transposada. I per tant, la inversa seria l'adjunt dividit entre el determinant. Per tant, seria un mig, perquè el determinant m'ha donat 2, de la matriu 2, 1, 0, 1. I per últim, ja que ho tenim tot, anem aquí i busquem la x. Què és la x? La x és aquesta resta, que és la que tenim aquí, menys 7, 0, 4, 1, multiplicat per la inversa, que és aquesta d'aquí, un mig, que multiplica a 2, 1, 0, 1. I per tant, quedaria l'1 mig el deixem aquí i fem el producte d'aquestes dues matrius, I per tant, menys 7 per 2 menys 14, 0 per 0 és 0, per tant menys 14, menys 7 més 0, per tant menys 7, 4 per 2, 8, més 0, 8, i per últim 4 per 1 és 4, 1 per 1 és 1 i 4 més 1, 5. I per tant aquesta seria la matriu x que m'estan demanant. Això seria utilitzant la primera manera. Segona manera. Doncs la meva matriu x, que és la incògnita, li diem A, B, C i D. I es tracta de substituir en aquesta equació i després fer la igualtat matricial. Per tant, jo sé que A, B, C i D per la matriu A, que és 1, menys 1, 0 i 2, més la matriu B al quadrat, que ja l'hem calculat aquí, per tant ja la posarem, si no ho hem de fer, 9, 0, menys 4 i 1, ens ha de donar dues vegades la identitat, que per tant serà 2, 0, 0, 2. Fem aquest producte. A més 0, que és A. A per menys 1 és menys A més 2B. Aquí, C per 1, que és 0, i C més 0, per tant C. I per últim, menys C més 2D. Ara sumem, és a dir, venim aquí, fem aquesta suma, per tant, A més 9, aquí em quedaria menys A més 2B més 0, per tant, menys A més 2B, aquí em quedaria C menys 4, i per últim, menys C més 2D més 1. I això és igual a 2, 0, 0, 2. Ara aquí em queden dos sistemes lineals 2 per 2, que hauríem de fer. És a dir, per una banda, A més 9 ha de ser igual a 2. D'aquí traiem que la A seria igual a menys 7. Fixeu-vos, la A és menys 14 entre 2, que és menys 7. Per una altra banda, menys A més 2B ha de ser igual a 0, però com la B és menys 7, tenim que 7 més 2B ha de ser igual a 0, i per tant la B és menys 7 partit entre 2. I fixeu-vos que és aquest d'aquí, menys 7 partit entre 2. Ara aquí venim que C menys 4, en aquest cas ha sortit molt fàcil, és igual a 0. De fet, surten equacions, no surten ni sistemes lineals 2 a 2. I per tant, la C és igual a 4, que és aquest 8 entre 2, que és 4. I per últim, venim aquí que menys C
més 2D més 1 ha de ser igual a 2. La C és 4, per tant, menys 4 més 1 és menys 3, que passa a l'altra banda en positiu, 3 més 2, 5. Per tant, 2D igual a 5. I per últim, D igual a 5 partit entre 2. Que és aquest d'aquí, 5 partit entre 2. Fixeu-vos que la solució és la mateixa i són dues maneres diferents de fer l'exercici.